És escandalós el tracte discriminatori que s'està oferint a Aliança Catalana i a d'altres formacions d'aquesta cambra. Diu la senyora Raquel Sans que he faltat al respecte a la presidència. No, senyora Sans, no he faltat al respecte a la presidència. És la presidència i la mesa d'aquest Parlament qui falta reiteradament el respecte als meus 120.000 votants. A la senyora Orriols, que la vergonya que li deu fer. I senyora Orriols, aquesta és la gran capacitat de contextualització dels dirigents de la seva església, Reclamo el legítim dret d'al·lusions que se li ha atorgat a Comuns i que s'ha atorgat a d'altres Què ha dit formacions. concretament? Com si jo acceptés la pederàstia dins l'Església Catòlica. En canvi, quan hi ha una agressió sexual dins la mesquita de Ripoll no bat en boca. Això sí que és una autèntica vergonya. Que hi hagi aquestes diferències segons si són cristians o són musulmans. Cristians i els musulmans ens separem per una regla bàsica, que és que nosaltres sí que admetem la diferència entre Església i Estat. Per alguna cosa ens regim per lleis civils i no per lleis religioses. No tenim xària, els cristians. Sense la concertada, que dona cobertura a 1/3 dels infants escolaritzats, el sistema educatiu català col·lapsaria encara més. Les ràtios es dispararien i els guetos proliferarien a les aules d'arreu del Principat, impossibilitant qualsevol integració o avenç acadèmic. La concertada és avui un punt d'inflexió i de contenció de fenòmens que amenacen la viabilitat de tot el sistema. Però malgrat la seva importància i la seva innegable contribució a millorar notes i resultats en tots els cicles educatius, la concertada no compta amb el beneplàcit de les institucions. La pressió de l'extrema esquerra per desprestigiar aquests centres, infrafinançar-los o acusar-los de tots els mals existents, ha abocat el sector a una situació límit. El decret d'inclusió signat el 2017 s'ha aplicat, però sense el finançament que requeríem. Els centres no tenen ni les eines ni els recursos necessaris per fer-hi front. No existeix atenció singular i individualitzada per qui ho ha de menester, però en canvi sí que s'altera i molt el ritme ordinari de tota l'aula. No parlem només dels alumnes amb capacitats especials, a qui l'administració no procura l'acompanyament adequat. Parlem també i sobretot de la matrícula viva que afecta pública i concertada a parts iguals i que té afectacions dràstiques en els resultats acadèmics del conjunt de l'alumnat. Els mestres ja no fan de docents i pedagogs. Ara, gràcies a vostès i la seva ineptitud, fan d'infermers i policies, tots els papers de l'AUCA. La caiguda sostinguda però constant dels resultats, la complexitat creixent de les aules i la dilució del català com a llengua vehicular i de joc als patis haurien de fer sonar totes les alarmes. Però en comptes de fer-los replantejar el model i girar la vista cap a la concertada per copiar-ne els casos d'èxit, vostès continuen criminalitzant-la. Les esquerres, que tant parlen de conciliació familiar i laboral i del dret de la dona a fer carrera, permeten, víctimes del seu propi sectarisme, que hi hagi places lliures a les llars d'infants privades, mentre hi ha mares treballadores que no tenen a on deixar la mainada. La Generalitat podria signar convenis de col·laboració i fer polítiques socials reals, garantint el servei a qui ho necessita i alhora dotant de solvència econòmica tots aquests centres i garantint els llocs de treball que se'n deriven, però no ho fa. Els comuns senten la paraula privat i ja els hi surt urticària, menys quan lloguen vaixells privats per a ús particular al port de la Selva. Senyor Cid? Que no hi és, oi, el senyor Cid? És curiós, que sempre s'acusa per part de la resta de formacions a Aliança Catalana de no participar a les comissions i, en canvi, són vostès mateixos qui ni tan sols concorren als plens. Jo almenys puc justificar-ho amb un altre càrrec públic. D'altres, doncs, no sé si són a la cafeteria, al bar o fent la volteta a la mar amb els seus vaixells privats llogats. A més, ahir el govern del senyor Salvador Illa... Diputada, aturi's un segon, si us plau. La diputada hauria de poder continuar amb la seva explicació, per tant, demano als diputats i diputades de la cambra que continguin les seves expressions. Gràcies. Moltes gràcies, presidenta. També és curiós que ahir el govern del senyor Illa em deia és que vostè no va venir a la cimera. Jo és que el senyor Illa no l'he vist a cap sessió plenària. A cap. Només el veig que ve a correcuita quan toca el timbre i toca votació. Per tant, poc interès li deu generar el debat que tenim en aquesta cambra la resta de formacions polítiques.
La manca de planificació educativa global, la pèrdua progressiva de valors i del principi d'autoritat, els recursos ingents que es destinen a aules d'acollida per pal·liar o minimitzar els efectes devastadors de la immigració massiva fan que el sistema educatiu no garanteixi ni un marc de convivència i seguretat ni resultats positius a les proves de competències bàsiques. A tots aquests problemes estructurals greus sumem-hi la inestabilitat professional i els sous més baixos que tenen els docents a la concertada. L'equiparació salarial és una demanda justa i més que justificada que hauria d'anar a càrrec de la màxima institució del país. Aliança Catalana defensa la coexistència de pública i concertada i el dret de les famílies a escollir línia educativa, defugint, això sí, segregacions, dogmes ideològics i apostant clarament per l'excel·lència curricular. En comptes de confrontar models i fomentar picabaralles estèrils entre uns centres i d'altres, faríem bé d'interioritzar que l'ensenyament és clau si volem dotar el país del futur prometedor que es mereix. El dia que s'ho creguin potser s'hi destinaran els recursos que pertoquen i no les engrunes i misèries d'ara. Per què em demana la paraula, diputada? Sí, presidenta, per al·lusions. Un diputat del meu grup parlamentari. Feta la consulta amb el lletrat, té 2 minuts. Diputats i diputades, igual que he demanat quan estava intervenint la diputada Orriols, que la resta... Diputada, ha de respectar les normes, ha de respectar les normes que regeixen per tots els diputats i diputades de la cambra. El que és escandalós és la falta de respecte a la presidència del Parlament quan està moderant el debat, que és el que em correspon. Diputada, li demano calma, demano silenci, igual que ho he fet quan estava intervenint vostè a la resta de diputats. Diputada, em demana la paraula per al·lusions, té la paraula per al·lusions i la diputada té tot el dret del món a poder respondre. Digui, diputada. Gràcies, presidenta. De fet, ara ja ha arribat el diputat portaveu del meu grup. Senzillament és per dir-li a la senyora Orriols que la vergonya que li deu fer no assistir a les comissions i no saber ni on estan les sales de comissió d'aquest Parlament, probablement perquè no se la veu mai a ningú del seu grup, sí que envien assessors per prendre notes de les coses que parlem a la comissió. Està clar que la vergonya que li fa dir les bestieses que vostè diu. Perquè vostè sap perfectament que en aquest hemicicle hi ha moments que estem els diputats i les diputades i moments que estem fora, negociant esmenes, reunint-nos i fent altres feines. Potser perquè vostè no fa absolutament res, que seure aquí i escalfar la cadira s'indigna quan li diem que no va a les comissions. Gràcies. Durant els primers anys de la dictadura franquista, l'estat artificial espanyol va bastir el seu projecte sobre el nacionalcatolicisme, un model que no admetia separació entre Església i Estat, en què la religió catòlica condicionava tots els afers i aspectes de la vida quotidiana. L'educació, la família o el paper de la dona a la societat restaven subjectes a la visió que l'Església considerés més apropiada. La religió es va imposar a les aules amb tanta severitat i assiduïtat que molts van renyir internament amb la fe que se'ls inculcava. La segregació per sexe i la discriminació de la dona eren a l'ordre del dia. Ni el divorci, ni l'avortament, ni l'eutanàsia eren legals. La dona necessitava permís del marit per treballar o signar contractes. L'adulteri o l'homosexualitat es castigaven amb penes de presó. Les lleis civils i el sistema educatiu penjaven de preceptes religiosos antics i inqüestionables. Amb bon criteri, les esquerres van erigir-se en defensores de la laïcitat i de la separació entre Església i Estat per dotar les futures generacions del marc de drets i llibertats del que avui, afortunadament, gaudim. En un gir inesperat de guió, aquelles mateixes esquerres que van patir una teocràcia i se'n van deslliurar, avui financien, fomenten i normalitzen l'avenç de l'islam a casa nostra. No només han avalat i defensat la introducció de l'islam i l'àrab dins les aules públiques, sinó que han introduït amb calçador el vel islàmic vexatori i deshumanitzador dins aquesta cambra i han modificat la llei de benestar animal per permetre sacrificis sota rituals que el vulneren. No prou contents, ara van un xic més enllà, pretenen que la religió islàmica controli la vida diària dels fidels
i dels infidels, erradicant el ball o la música en època de Ramadà, foragitant els pessebres o pastorets de les aules per no ofendre els nouvinguts i modificant activitats escolars per ajustar-se als dejunis o festius dels musulmans. I no només això, han contribuït a normalitzar la poligàmia permetent que les musulmanes que compartien marit es reparteixin la pensió de viduïtat, admetent i regularitzant, per tant, pràctiques prohibides. Sembla que la Constitució els espanyols se la poden saltar si ho demana un musulmà. Ara, Déu-nos en guard, que ho demani un independentista. Les concessions il·limitades que els nostres dirigents fan a la Comissió Islàmica d'Espanya ens plantegen seriosos dubtes sobre què hi ha darrere de tot plegat. Interessos econòmics? Por de les cèl·lules terroristes? Conversió interna i secreta de polítics nostrats a la religió de Mahoma? Quin és el seu cas? Expliqui'ns per què algú que presumeix de ser progressista, feminista, defensor dels drets humans, de cop i volta valida els postulats de la religió més invasiva i invariable del planeta, de la única que a ple segle XXI continua guanyant superfície i adeptes passant per l'espasa a qui es nega a convertir-se. Confessin, quin és el seu secret? El meu ja el sap tothom. No hi ha prou expedients, multes, coaccions ni amenaces en aquest Parlament ni en aquest planeta que m'impedeixin etzibar veritats. L'islam és incompatible amb Catalunya i, per extensió, amb Occident. Combatre'n l'avenç és un deure i un honor. I aprofitant el temps que em queda encara per finalitzar la intervenció, aprofito per denunciar l'arbitrarietat absoluta amb què la presidència del Parlament atorga dret d'al·lusions a una senyora a qui ni tan sols he esmentat en la meva intervenció, mentre se'm denega a mi en reiterades ocasions en què sí que se m'ha interpel·lat directament amb nom i cognom. És escandalós el tracte discriminatori que s'està oferint a Aliança Catalana i a d'altres formacions d'aquesta cambra. Diu la senyora Raquel Sans que he faltat el respecte a la presidència. No, senyora Sans, no he faltat el respecte a la presidència. És la presidència i la mesa d'aquest Parlament qui falta reiteradament el respecte als meus 120.000 votants, si és que ara ja no en represento més, i a tota la democràcia. Voldria recordar que el reglament parla de diputats o de grups parlamentaris al·ludits i que, per tant, el que ha fet aquesta presidència, mal li pesi, senyora Orriols, és aplicar-li a vostè les mateixes normes que s'apliquen a tots els diputats i diputades d'aquesta cambra. En tot cas, vostè ha pogut expressar amb tota llibertat la crítica que li ha semblat oportuna. Per posicionar el grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Defensem la Terra, té la paraula el diputat senyor Xavier Pellicer i Pareja. Bé, gràcies, president. Bon dia a totes i a tots. Bé, comencem pel principi. Sou uns hipòcrites i sou uns covards. I sou uns hipòcrites perquè mentre veniu aquí a parlar d'invasió i de no sé què, teniu un diputat, el senyor Vilafranca, que està fent assessorament i presentant al·legacions per fer noves mesquites. Per tant, la pela és la pela, no, senyors de Vox? I sou uns hipòcrites i uns covards. Sí. Sou uns hipòcrites i uns covards perquè no veniu aquí a garantir els drets de les dones, no veniu aquí a garantir el dret a l'avortament, no veniu aquí a garantir que totes les persones es puguin vestir com vulguin, es puguin sentir com vulguin i puguin estimar com vulguin. Veniu aquí a dividir i a fer-ho per interès polític, a dividir la classe treballadora d'aquest país, a amenaçar i a prohibir. Voleu prohibir el català, voleu prohibir les religions que no us interessen, voleu prohibir tot allò que us molesta. I especialment atempteu contra les llibertats sexuals, contra la llibertat de les dones, i aquest és el vostre camí, és la vostra proposta. I ho feu de forma covarda, ho feu de forma tramposa, ho feu manipulant, ho feu mentint i ho feu demanant prohibicions i restriccions que com a mínim és de dubtosa efectivitat que puguin millorar les condicions de vida de les dones del nostre país. I no parleu de laïcisme, no parleu de taoisme perquè no ho sou, perquè vosaltres sou fervosos creients de Déu. I
I no parleu de garantir els drets de les dones o de garantir els drets dels infants. I no ho feu perquè vostès ara mateix, en un pessebre que tant estimeu i que tant voldríeu posar, el que faríeu és desnonar Maria, deportar a Josep i dir-li mena a Jesús. I això és el que faríeu vosaltres. I no podreu dir mai el que nosaltres no tenim cap problema en dir, que és que ens preocupa d'igual manera les vulneracions de drets a les dones, als infants i a tothom que professi qualsevol tipus de religió, qualsevol per igual. També la catòlica, també la vostra, que portem molts anys aguantant-la i aguantant les vulneracions. Perquè, de fet, avui ha sortit que el vostre estimat catolicisme, els vostres estimats representants de l'Església, porten 100 anys amagant les vulneracions de drets, els abusos i les violacions d'infants. Sí, 100 anys. 100 anys. Quina protecció dels drets dels infants, eh? Com us preocupa? Quanta hipocresia. I senyora Orriols, aquesta és la gran capacitat de contextualització dels dirigents de la seva església, eh? Aquesta és la seva gran capacitat de contextualització de la Bíblia. Anem a contextualitzar la Bíblia. I tant, contextualitzem-la. Hi ha abusos a menors, s'està violant infants per part dels eclesiàstics. Amaguem-ho, tapem-ho. Que bé que contextualitzen els grans defensors de la Bíblia i de l'Església. I quina gran obra civilitzatòria, aquesta que deien abans vostès, la de la verdad de la cruz, a les guerres dels senyors del PP, que vostès tant apoyen. Quina obra civilitzatòria a l'Afganistan. Que lliures que van les dones per l'Afganistan ara mateix, sí, els seus amics, els talibans, els amics dels seus amics de Trump. Qui els va finançar, els talibans? Quina gran obra civilitzatòria a l'Iran, perquè el règim dels ayatolás, qui el posa no és l'esquerra, és la CIA. Qui el posa és la CIA, senyors i senyores. Quina gran obra civilitzatòria a l'Iraq. Que lliures són les dones a l'Iraq ara mateix, Aquesta és la seva gran obra civilitzatòria. Per tant, a nosaltres... Silenci, sisplau. Ens costa saber ara mateix quina és la principal amenaça religiosa al món. El God Save America, aquest del Déu de dalt i del Déu de baix, que és aquest d'aquí, i que van destruint el món des de fa dècades i van alimentant règims ultraortodoxos religiosament per interessos i els hi és igual, els importa un pepino els drets de les dones i els drets dels infants, la terra promesa jueva amb els genocidis que estan practicant, la jihad islàmica, que han finançat els Estats Units sense cap problema. No sabria dir-los, francament, quina és la principal religió que ara mateix amenaça el món. Nosaltres no tenim cap problema en dir que qualsevol religió que l'amenaci ens hi trobaran frontalment oposats. Som un partit laic, ateu. Defensem que cadascú cregui el que vulgui a casa seva, però sobretot que els drets estiguin garantits, que la societat sigui secularitzada i sigui lliure, que s'elimini qualsevol privilegi religiós, qualsevol, perquè els principals privilegis religiosos del nostre país ara són els que té l'Església Catòlica i la omertà que ha practicat abusant d'infants. I per tant, per contra, vostès el que fan és identificar determinades religions com a culpables, però importar-los ben poc garantir els drets de les dones, garantir els drets dels infants, garantir el dret a un avortament lliure i garantir, en definitiva, que tots puguem estimar, puguem vestir-nos i puguem viure lliures i dignes. Senyora Orriols, per què demana la paraula? No he sentit al·lusions d'aquí. M'ha etzibat Sílvia Orriols, vostè... Com abans, vaja. Reclamo el legítim dret d'al·lusions que se li ha atorgat a Comuns i que s'ha atorgat a d'altres formacions. Què ha dit concretament que sigui susceptible de ser... Se m'ha interpel·lat dient com si jo acceptés la pederàstia dins l'Església Catòlica. Ha dit exactament això, vostè? Home, és increïble, Escoltin, en el debat, sempre que hi ha un debat d'una moció, sempre s'interpel·len els uns als altres. Sempre, de manera concreta. Jo pregunto, senyora Orriols, pregunto al diputat Xavier Pellicer, això que està plantejant la senyora Orriols s'ha expressat en aquests termes? El que s'ha expressat és una frase textual d'una contextualització sobre els llibres sagrats que va fer la senyora Orriols. No és veritat, no és veritat. Senyora Orriols, demano que se m'atorguin 2 minuts com a la resta de diputats. No sé en quins termes s'ha plantejat abans. Jo insisteixo que aquest és el mecanisme. Té 2 minuts per poder-se expressar. D'acord. Em sembla que ningú en aquest arc parlamentari, molt especialment Aliança Catalana, ha defensat mai la pederàstia, ni dins l'Església, ni dins els llars familiars, ni a dins del lloc, absolutament.
El que és lamentable és que hi hagi formacions polítiques que ataquen l'Església Catòlica pels casos que certament hi ha hagut de pederàstia i que, en canvi, quan hi ha una agressió sexual dins la mesquita de Ripoll no baten boca. Això sí que és una autèntica vergonya. Que hi hagi aquestes diferències segons si són cristians o són musulmans, perquè cal combatre la pederàstia sempre i a tot arreu. Segon, els cristians i els musulmans ens separem per una regla bàsica, que és que nosaltres sí que admetem la diferència entre Església i Estat. Per alguna cosa ens regim per lleis civils i no per lleis religioses. No tenim xària, els cristians. Per